independència, la territorial de la Sénia, i per commemorar el que seria la marxa per la llibertat, que avui mateix ho hem fet 40 anys passat. Presentar que som aquí a la taula, jo soc Víctor Arquet, soc el secretari de l'Assemblea Local de Fundació del Poble, a la meva esquerra, un xivall d'estat, mestra, regidora, exalcaldessa i una persona que va formar part en el seu moment de la marxa per la llibertat. Al seu costat, Joan Moisès, alcalde de la Sénia. Al costat del Joan tenim l'Arcadi Oliveras, activista social i professor d'economia aplicada durant 36 anys a la Universitat Autònoma de Barcelona. Va formar part també de l'Assemblea Catalana i des de 1981 de Justícia i Pau, organització en defensa dels drets humans que va presidir entre 2001 i 2014. L'any 2013 va presentar la plataforma política que se constituïa amb la Montse Teresa Forcades. Moltes gràcies per avui venir a la Sénia, ja que fa 40 anys possiblement ho va fer possible, no? I avui ho tenim en altres per a parlar de la marxa de la llibertat i de totes les altres coses. N'hi ha que dir una cosa, és que he dit escrit que vos he llegit sobre l'Arcadi. Si algú teniu afició a escoltar la ràdio, el dissabte de matí a Catalunya Ràdio, li vam fer una entrevista, no recordo ara el programa, el programa que fan el dissabte de matí, però és un suplement de Catalunya Ràdio que realment molt molt ben escoltada. Ara que podem escoltar-lo mai, podem recuperar els programes antics, els programes de fa uns dies, no? És una entrevista que realment és molt bona. I al seu costat, per últim, Josep Rassa, que també és originari aquí de la Sénia, va estar aquí a la Sénia de fa 40 anys a la marxa de la llibertat, que és segurament moltes històries per explicar. Actualment és regidor de Santa Margarida de los Monjos. També l'acte, ara us donaré la paraula a Marucci, que és per Joan, és per l'Arcadi, i després farem una mica de col·loqui en gent que va participar i va ser molt activa en totes les marxes de la llibertat. Moltes gràcies a tots per vindre. Moments, ara quan ho recordem, quan diem les anècdotes
moment va ser que ningú i molt, aquí davant mateix, el pati de les escoles velles, això pels que no ho sabíeu, són les escoles de la República, ara és la biblioteca i centre d'informació del Parc Natural, però eren les escoles, i aquí fora van acampar uns 200 guàrdies civils, en un poble que, bueno, un poble tranquil i normal, un dissabte, a l'hora de la plaça, doncs, bueno, acampen aquí 200 guàrdies civils, amb estendes de campanya, i hi havia gent que des d'aquell dia li van marxar a casa, no? Perquè hi havia molta recorda de trànsit de guàrdies civils. No? Bueno, va ser un cap de setmana en el qual s'havien de fer, era una marxa pacífica, en la qual reclamaven llibertat, amnistia i l'estatut de l'autonomia, les paraules que s'han sentit moltes vegades, però que en aquell moment, un any després de morir-se Franco, doncs encara no hi havia ni llibertat, ni amnistia, ni estatut d'autonomia. I la gent que en aquell moment va participar, doncs reclamaven això, que hi hagués més llibertat, que hi hagués amnistia, perquè penseu que hi ha gent que la van per participar a la marxa la van denunciar multes econòmiques bastant quantioses i l'altre dia va sortir tot això, que moltes de les coses que no recordaven, aquesta gent se van amagar, van entrar, van fer el que sigui, van desaparèixer de l'escena, fins que es va amnistiar a aquesta gent i no van dir que parava la multa. Vull dir, van ser, les repercussions van ser bastant importants. Gent que van estar detinguts a la caserna del Guàrdia Civil, com Víctor, Pollo, com alguns d'ells, altres que els van registrar, si tot el que heu fet anar a un decor de fer una orxata, autobusos que no van poder arribar al seu destí, que era la Sénia, una de les marxes, de les columnes, que era a la Sénia, després han recordat que era el que s'havia guardat a Casanova. N'eren 5, jo els documents tinc 4, però després també la del País Valencià. I des de la Sénia havien de sortir pacíficament a peu per anar a un decor. Bueno, Arcadi havia de vindre a la Sénia, no va poder entrar, avui dia creiem que hi hagi entrat. Nosaltres tampoc no podíem lluir les camisetes que ens han fet. A còpia, l'única original és la que fa el Premi Xigri, que és l'original de l'època, i aquella que està esmarcada, que és de Maria, Maria, que tenia una mica de rodar, però en aquell moment se la va posar. I bé, avui podem rememorar aquest moment de que no vam poder sortir de la Sénia, sí que va sortir un grup de persones, que us diguem qui eren, perquè ara no hi ha cap problema, que no tenen cap problema, si estigués Margarita, va participar Margarita, no podria participar al Tecona, avui no puc estar perquè està de viatge, Margarita, Andreu Martínez, els pares que està ta mare i tu mare van participar i ella de Lloreta, per què portaven una guia? Doncs perquè un cotxe amb una xiqueta al braç no era tan sospitós com si haguessin anat persones adultes, no? Llavors una guia va ser una mica de com ho dir. Aquestes persones sí que van arribar a un Decona i li van fer entrega a Virgili, però quasi que sense baixar del cotxe, de la camiseta commemorativa, no? I se'n van anar. Bueno, ja vam fer l'acte simbòlic d'arribar a estar un Decona, però poca cosa més. Tenim en compte que tots els que eren més sospitosos estaven detinguts, estaven a casa d'ells, però crec que no es va poder fer tot el que es volia fer quan ja us he dit que era una marxa pacífica. Jo us llegiré molt breument i molt, bueno, una mica de pressa, un document que vam fer tots els que participaven en aquell moment. Jo li agraeixo avui a Manolo Caramillo, que va participar en aquell moment i que fem molts anys que convea, i li dono les gràcies per haver vingut expressament aquí, perquè va participar Anna, Pili, Royo, Víctor, i gent de l'assemblea que no van participar, però que s'han involucrat en tot això, l'alcalde, ja veieu que porta la camiseta per aquests dos dies, ja ha explicat 50.000 coses, 50.000 anècdotes, i penso que ja està el cas del que va passar. I vos he dit que estem oblidant i l'altre entre tots i que no recordo ningú ni la diferència. Faig, bueno, aquí està el que us ha de repartir, Víctor, que és l'original, que està en castellà, perquè no ho he volgut a la cara
no es podia fer gran cosa ni sabia ben bé com s'escrivia sense falta, no? Però jo suposo que un condenat és el mateix que ja, en l'acord de tots, i vos llegireu una miqueta de pressa perquè vingueu el que va ser la història i ja dono pas als altres perquè realment l'estrella d'avui és el Xavi Oliveres. Al final podran participar en el que us diguin, com el Fum de Cona, que van sortir històries molt, molt interessants, i penso que és el que realment val la pena. Ho vam anomenar la Sènia a la marxa sense llibre. En una important demostració de força, la Guàrdia Civil i la Policia Armada, en nombre d'uns 500 aproximadament repartits per tota la comarca del Montsià, van intentar impedir per tots els mitjans qualsevol demostració o intent de manifestació a favor de la marxa. Els controls de carreteres esperaran a Santa Bàrbara i Llecon de Tullón i Cantona per tots els creuaments fins a arribar a la Sènia. Localitat on no es podia entrar excepte els residents o alguns van entrar, o els que tenien familiars allà. A la resta els obligaven a donar la volta, ho eren detinguts i traslladats a tot cosa si portaven alguna cosa relacionada amb la marxa de llibre. A pesar de tot, uns quants van aconseguir passar trobant un poble totalment ocupat per guàrdies civils i membres de la Brigada Político-Social, que feia ser que hi havia en aquest moment, i interrogant a qualsevol grup de persones. Si eren forasters que es detenien i traslladaven al quartel, quan els interrogaven, registraven i traslladaven a tot cosa. Si trobaven indicis, però hi recollien a temps. A més dels cotxes particulars, els que van ser especialment controlats van ser els autocars, però van poder passar de Tortosa, excepte un, que ha quedat molt bé ahir, tots els seus ocupants van ser també detinguts i traslladats a Tortosa. Tot aquest desplegament policial va començar dissabte al matí, creant un ambient de tensió i malestar entre els habitants, la majoria dels quals no sabien a què s'havia tot allò. Agreujat per la total vigilància, alfars, places i carrers, a més alguns elements del poble que col·laboraven amb les forces de l'ordre com a vigilants, diumenge al matí jo us conto una anècdota des dels vigilants espontanis que jo anava pel carrer en una altra persona, va passar un dels vigilants espontanis que anava a un guàrdia civil, estava davant de l'estany, va girar per la carrer del Carme i immediatament dos membres de la BBS van vindre, van registrar el bolso i no només van registrar el bolso sinó que van tindre les ganes d'humillar-me i van tirar tot el que portava el bolso. Eren situacions així que dius, bueno, aquesta gent s'ha tornat bo, però s'ha fet no. I aquests vigilants espontanis ajudaven a aquesta gent a dir, doncs era aquesta la que està en l'organització i tal. Diumenge al matí, a partir de les 12 del migdia, s'havia realitzat la sortida de la Sènia. Es va dur a terme per un grup no molt nombrós de persones, aquestes que volia dir, les 5 persones que van arribar a Ulldecona, i aquella resta estaven vigilats o detinguts. En cotxe es va arribar a Ulldecona i a cap d'on era possible i ells van pegar una camiseta de la marxa com un símbol de continuïtat de la mateixa. A la Sènia es va quedar un petit monument de ciment, que ja no ho tenim, desgraciadament, en el peu d'una persona que era com a record d'un dia històric per al poble. Me penso que el paper al poble de Migral era en un moment privilegiat si va fer una penjada. A Ulldecona el panorama no canviava, i encara que aparentment amb menys quantitat de forces públiques es feien detencions interrogatoris per simple delicte de no ser del poble, arribant inclús a retenir la gent diverses hores, com a 5 joves de la Sènia, que si no recordo malament eren Royo, Anna, Caramillo, Arturo i Pili, aquestes 5 persones, sense motiu fent una horxata a hores sospitoses a les 6 de la tarda. També aquí van ser detinguts uns sanitaris de la Columna. Tota aquesta repressió va dificultar la supervivència de la columna de la Sènia, anomenada Rafael Casanova. De tota manera, d'entrada, ja s'havien complert alguns dels objectius que s'havien marcat, com era demostrar l'estat de violència i la marca i la manca de llibertat i el difícil que era arribar a una democràcia real, tal com pretenien la majoria dels senyors. En resum, tenien en compte tots els controls que no van permetre l'entrada de l'ajut extern, malgrat la vigilància que hi havia al poble, encara que li volgués al sector immobilista, l'esperit de la marxa i les ànsies de llibertat del poble català no es podien ofegar en un simple decret prohibitiu. El lema de la marxa era «Poble català, posa't a caminar», està completament present avui en dia, i és la crònica de l'experiència viscuda per gent vinculada a la marxa de la llibertat de la Sènia i no parla del nom dels ells i ells. Moltes gràcies.
1976. Què feia jo? 1976. No sé si sembla molt ara, però encara no s'ha de fer molt. Llavors, des de fa més d'inici, quan vam dir els tres joves, vam començar a explicar a aquests joves que avui estan per aquí unes històries que com si fossin de pel·lícula, unes històries que aconsegueixen passar, no sé, de fer l'efecte, i ser boníssim, ja sé que no és la democràcia, però m'ho parlava de dues maneres, d'una il·lusió de què és com ens havia passat allà llavors. I ara mateix, moltes de les reivindicacions que encara tenim avui en dia. I us plata que s'ha de dir que ho tenia, i que l'han vist després, vos ho veu. Havien venut 500 portes civils. Este matí mirava quals de Mossos tenien 500 portes civils al Montsià. Este matí mirava quals de Mossos tenien aquí al Montsià. I després que el centenar no arribem. Ni sumant totes les terres de l'Ebre, sumem els 500 Mossos per tal de la caiguda de l'Ebre. Per tant, el molt clar, llavors, quan comentava una estudi de l'Ebre, i dic 500, 200 aquí a la Sínia, 200 aquí a la Sínia, aquí els habitants que hi havia de fa 40 anys, havia de ser una pressió terrible, com si fos fer un cos guerra, total. Però simplement que quan se demanava, l'amnistia, les llibertats bàsiques i la recuperació de la salut del món. I per tant és una cosa que hi ha de fer. I una cosa que porto a la reflexió, que ells diuen que es va fer poca difusió. El poble se'n va mirar poc. Se'n va mirar per la vida de les cides, però per què no costava la gent? D'això no s'havien de compte. Per tant, 40 anys després, el poble sí que poc a poc està començant a superar tot el que va passar en els 40 anys i per tant ara dir a la comissió a tots els que els fets i estudis de la gent difícil de la Sant Lluna i per cert, tot sí que va fer Sant Peu, si ho vol dir a tot, que és el que va fer Sant Peu a la Lluna, que són les exigències, o sigui que els dues. I per tant, l'Ajuntament, aquesta vegada sí que s'ha volgut votar, s'ha volgut col·laborar perquè reclamava, perquè llavors se reclamava és que és distintiu de sentit comú. Igual que ara se demana coses tan bàsiques com poder decidir. Perquè s'havia tingut un responsable de la marxa i allà van tenir amb
ser de res. No us explicaré les anècdotes personals, si no és un sentiment que estic molt content d'estar aquí a la sèrie, amb gent doncs, que de aquella manera ser-hi, i d'altres, que no van ser-hi, però que no deixin que pensin amb aquests principis. I m'ho he d'explicar de que en el marge de Llobregat, què va haver hagut de fer, com es va suspendre, i avui en dia què ha passat. La idea del marge de Llobregat va néixer per Nadal de 1975. Feia justos 30 dies que havia mort el fill de Llobregat. Llobregat com a novembre, per tant, Nadal feia exactament un mes, i aleshores gent que pertanyia a una associació, que era la promotora de la marxa, que es deia Pax Christi, celebrava de vegades per Nadal un campament. Colònies no. Jo en aquell moment treballava només poder en aquestes colònies, però em van dir els companys de Pax Christi que en aquestes colònies s'havia decidit intentar difondre arreu de Toledo aquell missatge que ja feia temps, feia exactament 4 anys, que s'anava difonent des de l'Assemblea de Catalunya. Segurament sabeu que l'any 1971 les diferents forces polítiques, socials, veïnals que hi havia a Catalunya van decidir treballar conjuntament en favor de la Lega, que ja va perdre el veritxo de llibertat, amnistia i estatut. La veritat és que hi ha un problema que ens agrada doncs molt, però que havia quedat potser massa tancat a l'àrea de Catalunya. De fet, la majoria de la gent que venia a fer l'Assemblea no sortia a fer. I Pax Christi tenia històricament una presència àmplia a diferents comarques de Catalunya. Potser no tant aquí a les comarques de les Terres de l'Ebre, on més es movia, era el que ara diria el col·legi transversal. Segona, Vic, Manresa, Lleida, que era una mica a l'àmbit que venien de Pax Christi. Però es va semblar que calia que en aquell moment aquest missatge de l'Assemblea s'extremés. I res millor que fer-ho a través d'una marxa. Al cap i a la fi, Pax Christi era una organització que s'havia creat a la fi de la Segona Guerra Mundial per intentar reconciliar aquells que havien sigut rivals de la guerra, fonamentalment francesos i alemanys. De manera que Pax Christi, des de 1945 al 46, realitzava per tot Europa unes rutes, unes marxes, en les que s'unien diners francesos i alemanys. Després s'hi van afegir els holandesos, s'hi van afegir italians i fins i tot s'hi van afegir catalans per fer uns recorreguts conjunts amb els quals aquesta convivència generés un esperit de reconciliació. Pax Christi era una organització que ja tenia una presència a Catalunya des de 1953. En aquell moment, Pax Christi havia entrat aquí de la mà d'un senyor que a la sala no coneixeu, per la banda del qual no recordeu, un senyor que es deia Víctor Seix, fundador d'un material que es diu Seix Parral, que potser el va encara tindre i doncs amb el mar. Bé, aquest senyor i altres persones que l'acompanyaven van tirar endavant aquesta ruta a Catalunya i al cap d'uns anys, aquesta generació és una mica la generació de Maria de la Moneda, un grup de gent, amb els quals figurava el companyó, que avui també està a l'Hotel de Catalunya, que es diu Anys del Colom, doncs van agafar una mica el que era la direcció que va assistir en aquell moment per continuar. Ens va semblar que valia la pena extendre aquest missatge de llibertat mística i sobirania dels pobles i aleshores vam dissenyar una marxa que volia començar el dia 8 o 4 de juliol, que és que ara ja va començar les vacances, amb voluntat d'acabar a l'11 de setembre a un punt neuràlgic de Catalunya, com podia ser el monestir de Pobles. Aleshores es van dissenyar uns itineraris, com penso que surten aquest llibre que hi ha cada un, i si no surten amb un número monogràfic del revista Sàpies, potser que es destinguin per aquí, que s'ha editat un llibre que és per entrar a la marxa, que el que hauria d'era anar a trepitjar amb el territori català en les seves diferents parts, fins que arribés al moment final, 11 de setembre, de concentració. També cal dir que encara com a mica més tardanes es van dissenyar dues marxes, una al Rosselló, és a dir, a Catalunya Nord, i l'altra al País Valencià. Aquest va ser el disseny. Aquesta marxa va comptar amb la col·laboració activíssima d'un senyor que el dia 24 de maig, la ruta s'havia dissenyat per Nadal, i el 24 de maig aquest senyor va col·laborar molt, molt amb la marxa, senzillament prohibit.
Aquest senyor era en aquell moment ministre d'Interior i molts no conreu el nom, perquè es deia Manuel Fraga Iribarne. Aquest senyor, igual que mi, ets de reconèixer que això va ser un preciós, perquè en aquesta reconèixió que anava immediatament una voluntat de revolta davant d'aquesta decisió i van dir que doncs, continuaríem, van trigar dues hores en decidir que la marxa es faria, malgrat la definició. I per tant, ja des del 24 de març van començar a haver dificultats fins al moment del començament, perquè estàvem preparant una habilitat certament lliure. El dia que havia de començar la marxa, tal dia com avui, avui fa exactament 40 anys, el dia 4 de juliol de 1976, mentre jo venia amb cotxe de Barcelona amb la intenció d'arribar a la sèrie, perquè m'havia recomanat responsabilitzar-me de la ruta que sortia d'aquí, escoltar les notícies per la ràdio, vaig sentir una notícia prou interessant. Don Adolfo Suárez ha sido nombrado president de l'UPI. Què vol dir? Que el dia que va passar la marxa, podríem dir que era el dia 1 de la transició. Si és que en Suárez va passar la transició, doncs el Suárez era nomenat just un dia com avui, ara fa 40 anys, cap de l'UPI. No, per tant, ja tenia que en Suárez era cap de l'UPI, perquè el banc va passar la transició. I també ens va notar, perquè en Suárez va tenir la gentilesa d'un nomenat un ministre d'Interior, que ja era el que estava i un senyor que alguns de les taules del Correu, que es deia Rodolfo Martí Pinto. Aquest Rodolfo Martí Pinto, els dos sobrins el coneixien bastant bé, des de raons, perquè havia sigut governador civil. Recordo que quan hi era la Revolució, en 1971, ja vaig estar implicat en la creació d'una cosa que era el que bo, que era associacions de veïns. Una manera de fer lluita política i social era crear uns veïns. I els quants companys meus i jo vam crear els vilavells de nostre barri de Barcelona, com vosaltres sabeu, de Barcelona, de la barri, però hi té un molt ample, el Tripoladet, que es diu l'Eixample. I aquest barri, el Tripoladet, si el mires des del barri de la muntanya, està separat per un verge principal, que és el Passeig de Gràcia. Del Passeig de Gràcia cap a l'esquerra és l'esquerra de l'Eixample, del Passeig de Gràcia cap a la dreta és la dreta de l'Eixample. Aquests companys meus i jo mateix vivíem a l'esquerra de l'Eixample. I vam decidir crear l'associació del nostre barri. Per tal de no tenir problemes, vam copiar uns estatuts exactament iguals que els estatuts que ja havien estat aprovats pel govern civil d'un altre barri que havia recordat en el barri de la Sagrada Família. Vam presentar els estatuts del govern civil i, sorprenentment, ens va arribar una resposta d'aquest tal senyor Martí Villa dient que quedava prohibida l'associació. Ens vam sorprendre. El barri fins i tot va veure que vam dir, escolti, senyor Martí Villa, com és que vostè ens suspèn, ens nega una associació que té els estatuts copiats exactament d'una altra associació que vostè ja ha aprovat? I el senyor Martín Pita, molt sabent, va dir de su associació, a mi no me preocupa els estatuts, me preocupa el nombre. I li van dir, per què el nombre? Diu, perquè vostè es llama de la izquierda. I van dir, això, però, no és igual. I van dir, si vostè es llama el nombre, jo se l'aprovaré. I van dir als ministres que Martí Vicenç està molt de greu perquè aquest barri fa 5 anys que es diu l'Esquerra de la Jarda i no s'ha demostrat la persona que va dir el nom perquè els catalans ho aproven com l'Esquerra de la Jarda la no ens ho aproven. El senyor Martí Vicenç el fa i va dir que no s'ho aproven, no s'ho aproven. És una que va haver fet el curs perquè ho vam entendre que era una llengua necessitada i encara que no regia l'estat de dret, que és el que vols pensar en el primer ministre de l'estat de dret, va decidir malgrat tot un recurs i el recurs davant de l'autoritat competent de la Sintra i el cap d'aquesta xiparia en el senyor Martí. El nostre recurs va sortir a Barcelona i va arribar, com que ja ens diuen, un sol alçada, en el cap d'alçada era superior al senyor Martí Pí, que era una altra cosa, perquè en aquest moment deia que era el ministre de la governació, que correspondria a l'actual ministre. El recurs va arribar a Madrid, amb una certa mala part, però el recurs va arribar a Madrid, el ministre de la governació es deia Rodolfo Martín Pí, que no va anar a l'Ordre. De manera que se reconeixi que va ser l'últim funcionari que va ser reconegut oficialment a la ciutat. Per tant, és el que comptava amb l'activa participació d'aquest senyor per prohibir tot el carrer. La marxa va començar amb les mateixes incidències que heu explicat aquí a la sèrie. Va començar a Esquerra, va començar a l'Oriana, va començar a l'Escala, va començar a Girona, i havia de començar també aquí a la sèrie, amb més o menys en alguns llocs
van haver-hi detencions, amb altres van haver-hi arrestos, amb altres van haver-hi sancions, amb procediments, i si no podies dir història de la marxa, o era molt enviat d'hores, la gent va estar constantment. Això no va interrompre tant mateix el fet de que la marxa se celebrés, perquè en prendes de bons, de vegades amb una dificultat, de vegades amb les embolles marxaires, la marxa va continuar. Va continuar, tots els dies va continuar-la, durant els dos mesos que escaig en què estava el ministeri. Concretament, des d'aquest 4 de juliol es mandat fins al dia no últim, sinó per últim, que era el dia del 10 de setembre, en què estava previst el Consell de Marxaires a la ciutat de Montmartre, la capital de la Rúbia de Barberà, per des d'allà sortir tots les columnes ja unificades en marxa cap al Consell. Us asseguro que aquí hi havia molts guardíssims, però en Montmartre hi havia infinits. I a canvi la policia va llescar a base de Déu per tot arreu. Només uns poquets van poder escollir Montmartre i arribar finalment al complet amb l'excusa de que anava a un casament. Allà hi havia un web perquè era bé, amb l'excusa que era un dia de 25 anys, però bé, es va poder presentar. La resta de la gent va haver de confiar al complet, anar a les illes judicials, i no hi ha si els llogaran, doncs això es podria veure d'altre. Cal dir que l'any 2012 sí que van fer, que és una petita molt història, però si no ho cal per l'arís, van fer una petita marxa simbòlica des de l'Espluga de Francull fins a Comet, per acabar de dir que s'havien fet aquests últims metres que la policia havia fet. I ara, en la mateixa línia, es podien fer, i ja veu tots convidats, el dia 10 de setembre, no pas el dia 11, perquè això no es podia haver de ocupar, doncs el dia 10 de setembre ens tornem a reunir tots amb un dinar de Ferran Nou, que hem anat a punt per un estil de plec, ja la vaca ens ha utilitzat, i diguem, desplegarem un nou i fer allà i no ens podrem que finalment un any després es pot acabar la marxa. Què ha passat mentrestant? No en tenia gaire, perquè hi ha altres intervencions, jo ho deia un poc, sí que també ens volia dir un parell de coses, que és una petita parcel·la d'aquesta experiència personal viscuda els tres dies de detenció a Tortosa. No ho vam posar de mal món, això ho vaig ser res, però vam demostrar l'enorme ignorància que tenia la policia i l'autoritat sobre el que s'estava. No sabien res de res, de res del que passava. I per això, jo penso que pensava que feia molt més del que feia, perquè en aquell moment estàvem tots impregnats d'una idea, que amb nosaltres, marxa verda, perquè, com sabeu, que en Sant Segon sí que feia una marxa verda de la Falsana, i tenia la impressió que també estàvem fent una marxa. Em vaig arribar, és ara jo en cap, però sí, em vaig tenir un interrogatori curtet que va de veure els vols de matí, els vols del vespre, un diumenge, que era el segon dia de la marxa, i vaig tenir l'ocasió de respondre unes preguntes per fer-me sortir la seva ignorància, perquè el senyor deia «Vol que hi ha res que ho diga la intendència?» Pensant, sí, jo crec que vols pensar. La veritat és que la intendència era un xicotet que anava a l'intendència d'un dia, però si jo us faria bé, era un noi que portava una mochila que ja no tenia de tot el poc i em preguntava d'on estava intentant fer un missatge. No sabien res del que passava. Cada una de les cinc columnes que us he esmentat tenia un nom. La vostra d'aquí es deia Rafael de Casnova. Fins que va arribar un policia que li va dir al comissari de la Tortosa, el senyor de Barcelona, que m'he descobert qui era el màxim responsable de la marxa. I aleshores va preguntar qui és. Lluís Alfans. Perquè era una ignorància. No sabia res del que era, res del que volia, res del que passava. Això vol dir, com aquesta gent, amb una ignorància súbita, ens ho va rebre de 40 anys, sense saber res de res de res. Veien fantasmes de l'alegria i per altra banda reprimir la pel·lia de res, sense el més últim any. No us explicaré les històries, perquè no saps gent, potser sí, que d'aquestes 12 hores d'interrogatoris, bé, com que era diumenge, quan va arribar a les 12 del migdia, el comissari em va dir, vostè me perdonarà. He de sentar-me, i va dir, no parlo més de hores, o que ha de continuar amb l'observatori després, perquè a les 12 he de ir a missa amb mi esposa, i després he de comer, després de comer, ja que entré, i continuaré amb l'interrogatori. No està malament, no, eh? Continuï amb els teus deures, i no. Bé, això ho he anat, i en ell, un cert ressort
internacional, la marxa també un grup internacional, sobretot gràcies a que la marxa havia estat, no encapçalada físicament, però simbolment, per un document amb la data de Catalunya, que era com això, en Lluís Maria, Gires, s'havia fet prou conegut a Catalunya, amb les seves demandes d'amnistia, amb aquell acte que va tenir de presència dret, de peu dret al model, on va ser àmpliament repetit en moltes ocasions, i ell, aleshores, llavors va patrocinar el document inicial, que era el document de la marxa, que era la d'una terra a la seva comunitat. Haig de dir també que la senyora, com a tal, no va recolzar la marxa, no es pensava que el seu voltant de la marxa, que és la marxa, se n'hi vol seguir, però ja es començava a elaborar algunes picabralles que ells volien dins dels partits que estaven configurant la ciutat de Catalunya, i si li van demanar que hi hagués un recolzament oficial, no ens ho va demanar. El qual no vol dir que la decisió urgent, una mica política d'aquest moment, doncs hi pogués fer, i ja ens recordareu, perquè va haver-hi una marca, els anys del 2008 van anar ventós, que també va tenir una perspectiva i una volta. Què queda de la marxa? I el primer plan. Doncs, evidentment, abans d'aquests actes per al cafè, jo crec que van quedar algunes coses importants. Una d'elles, potser de les més importants de totes, va ser que dos anys des de la marxa, que hi havia el 76, els 78 es van produir una mica de la resta de l'Estat, eleccions municipals. Jo m'atreviria a dir una part importantíssima dels regidors i alcaldes que van ser escollits aquí de l'Ajuntament, ho van ser com les persones que s'havien començat a explicar a la marxa. I van poder fer aquesta gran obertura de democràcia municipal. Que si no la millor democràcia que tenim, i encara l'han passat les eleccions que van anar a buscar, la millor democràcia que tenim, que és el caràcter municipal. Això es va fer. Es va crear per l'altra banda, una certa presència, perquè teníem tot el ritme, tota la manera de fer, no violenta, perquè la marxa s'inspirava en les idees mendianes, canvi de la marxa de l'assalt, de la llibertat de l'illa, de les fòstim, l'espírit per una banda, i per altra banda, aquesta presència municipal ha donat lloc durant molts anys a actuacions d'explicar-me. Jo no em vull entendre més, ja tinc un any més o menys municipal, perquè hi ha una company que passa, perquè estàvem aquí en aquell moment i ara hem tingut un instrument per a tot i la formació i el seu professor per a tot aquesta manera. Tal bé. Que en aquest fa 40 anys no vam poder celebrar ni festejar una cerimònia com la d'avui, un acte tan lliure, tan digne, tan democràtic com la d'avui estem realitzant. El que ha explicat bé, els fonaments que ens van mobilitzar aquell dia, que ens van mobilitzar aquell any, que s'havia mort i entrat per tot, que el franquisme en cap moment s'havia acabat. El franquisme va durar encara dos anys i aquests mètodes, evidentment, existien. Certament, la marxa neix a l'entorn de la Iglesia Catòlica, de la Iglesia com és que l'Espíritu, d'un refugi que en aquell moment era el que era l'Iglesia Catòlica. L'Iglesia Catòlica en aquell moment no tenia res a veure amb el que va veure. És cert que hi havia una Iglesia Catòlica d'estat, dels bisbes, hi havia també una Iglesia que anava a refugir a Montserrat, a l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea neix a l'Iglesia de Sant Agustí. La major part de comissions obreres es basa en la Hermandat Obrera Catòlica i en les joventuts catòliques. L'Església era el refugi de tots els moviments antifranquistes, o de bona part d'ells. Però també, arreu, i a partir del moment que neix l'Assemblea de Catalunya, l'Assemblea comença a acollir tots aquests moviments més enllà dels polítics partits polítics. Jo soc cobert perquè és originari de Vilasenya, del carrer del Carme, però jo soc nat al Penedès. El Penedès treballàvem a través de l'Assemblea, com que tenim una part que és província de Tarragona, se'ns va dir, ara no, vosaltres que sou província de Tarragona, però del Baix Penedès, heu d'anar a l'Assemblea. I evidentment, un fill d'aquell aspecte que realment val la pena remarcar,
que tots els moviments polítics estaven a l'entorn de l'àrea metropolitana com era Cali, i que la marxa va representar escampar una miqueta tota la mobilització cap a les zones rurals, doncs bé, cap als cotxes i cap a la ciutat. Arribant aquí a la venta de la punta, ja ens trobem que Joan Toronto tot tenia una coneta. Aquí no anem bé. Jo portava, per cert, amb els tres cotxes que baixàvem de l'Alt Penedès, portava tota la documentació que s'havia d'utilitzar aquí. Però innocents de nosaltres no teníem els contactes que ara coneixem. 40 anys després sabem que existien. Aleshores, vam començar a lamentar i els vam entrar per aquests camins de Tirradera i no estaven vigilats, però en la mesura que anaves descarregant i apartant la gent ja anaven caient, és a dir, ja hi entraven directament socials que els anaven a agafar. Molts vam estar amb més de sort, anàvem amb una noia i la primera vegada que vam portar la caserna, perquè a part de la Guàrdia Civil hi havia policia, hi havia tots els membres dels serveis d'intel·ligència, doncs m'agafa un policia armada, comença a interrogar, perquè és el fill que nosaltres anem a casa de la família, la tia en pare, que no hi tenim res a veure amb aquesta colla. I em vaig donar-me a sortir, sobretot per salvar tota la brasa que en aquell moment portava i tota la documentació que portava aquell nen que ja m'agrada. I n'hi havia molt, perquè ens creiem que d'aquí l'escena hi hauria molta gent. La segona vegada que vam sortir, deixant anar, justament, la segona vegada que vam sortir a passejar pel poble, i una altra parella de socials que es tornen a agafar, tornen a portar cap a la caserna, el Guàrdia Civil, i llavors, lògicament, cal que fer el paperet aquest, oiga, i vostè qui s'hi ha creït? I per què me detienen de nou a mi? Digue'm vostè que ja m'acaben de detenir totes aquestes coses. I bé, els vam acabar de convèncer que vam sortir, però no vam trobar en cap moment cap contacte aquí donant tota la documentació que estàvem portant per la mobilització que hi havia. La major part de les cases, certament, estaven tancades. La major part de la població era aliena a la mobilització que en aquests moments volien portar. No vaig ser temps que va dinar quan ja va arribar el senyor cap de la policia armada a casa i llavors sí que ens van detenir. Ens van detenir perquè, a més, estàvem que havia estat acusat de treballar per l'organització de la marxa i, a més, d'un delicte terriblement greu. Havien agafat en un recital de la Via de la Serra el Calafell portant aquesta samarreta de la marxa. I així és com el senyor Martín Villa, que es va prohibir molt a l'esquerra, dintre de tot, encara ell en un llana més raonable, el governador de Barcelona, que era molt més alt. I en aquells moments, a mi, per posar una multa de 300.000 pessetes per portar aquesta samarreta, que sortosament ara podem fer-ho, 300.000 pessetes eren molts més. En aquells moments, Comissions Obreres reivindicava el sou de 30.000 pessetes mensuals. És a dir, 100.000 pessetes era el sou mínim de 3 mesos i 300.000 pessetes eren de 30 mesos. Doncs bé, quan ens detenen a casa, venen a buscar, venen a buscar la meva parella de mi, hi ha la policia, amb tota la documentació i tot el meu historial, certament redictiu, per haver portat la samarreta, per haver dirigit assemblees, per participar en la marxa de la llibertat, etcètera. Aleshores vam anar a fer complex amb el senyor Cani i aquelles 72 hores de vol, que al calabós de Tortosa, no van ser gaire tard, per part dels interrogatoris, amb unes celdes de dues persones, ens hi van tenir, ens hi anaven trobant 13 persones i vam. Malauradament, aquest mateix capital, la policia armada, que ens va detenir a la Sénia, on el vaig trobar amb el Blanc i amb una altra gent, però sobretot amb el Blanc i el tracte, llavors, no va ser tant. Referent al que estava comptant, però cada dia, a propòsit de la ignorància, no és tant pel fet que no sabessin llegir ni escriure els propis civils, és que no coneixien allò que practicaven. Es
els intentaves, com feies a mi, que et seguien a peu, i ho trencaves cap a un carrer que no tenia sortida, o que sigui, i no sentien el que anava. Però el més greu, el ser còmic, és que a mi no m'ho recordatori, no em va explicar amb els meus companys, sinó de que com ho ponen ustedes a bandera? Perquè ja ho sabem, si ustedes la ponen vertical, és la normal. Si la ponen horizontal, és que quieren la independència. I és que l'engua que ja la coneixem. Perdoneu, però realment era molt lamentable, no? Que es